Per mi la meva esperança en aquesta enfermetat està lligada a la investigació. Perquè si s'investiga i cada vegada donen un pas més als investigadors en la lluita contra l'enfermetat, la meva esperança es fa realitat. O sigui que vol dir que no és un somni, és real. Investigació és igual a esperança perquè supone pues, el ampliar los años sin enfermedad, tener mejor calidad de vida y eso, que el cáncer pueda convertirse pues, todo lo más en una enfermedad crónica y no una enfermedad que te lleve a la muerte. Estic segura que sense investigació moltes malaltes de càncer i molts malalts no estaríem aquí avui vius. En aquests moments ho necessitem doblement, no? Ser solidaris, ser comprensius, amorosos, no? amb les persones malaltes de càncer, perquè realment és molt necessari, no? I per suposat que participin, no? Que col·laborin, encara que sigui amb un granet de sorra, no? Perquè val la pena realment. Un concierto como el de Bebos por la Esperanza creo que es un punto de unión entre enfermos, gente que quiere apoyarles, gente que simplemente quiere pasar un rato divertido y agradable en una actividad lúdica y a la par aportar su grano de arena a lo que es la lucha contra esta enfermedad, apoyando la investigación que es muy importante. Jaume Aragall, Montserrat Martí, Carlos Cosías, Maribel Ortega, Maria Miró i d'altres seran les veus per l'esperança. Segona edició del concert benèfic d'ajuda a la investigació contra el càncer de l'Hospital Clínic. Dia 24 de novembre a l'Auditori de Barcelona.